xifra la va donar la ministra de Treball, sí, Yolanda Díaz, aquests 300.000 que haurien d'haver cobrat, es va dir que s'avançaria el cobrament, sí, del dia 10 al dia 3 de maig. Per tant, han passat més de dues setmanes. No sabem quina és la xifra d'aquestes 300.000, quantes n'han cobrat, però sí que encara hi ha desenes de milers de persones pendents de cobrar el que els pertoca. Són afectats per un acomiadament temporal, per aquests ERTOs, i que encara no han cobrat l'atur. Aquests 300.000 de la setmana passada, xifra encara molt important, i hem volgut posar-hi cara a aquesta gran xifra i hem contactat amb tres persones que van entrar en expedients temporals de regulació d'ocupació al mes de març per saber si han rebut o no la prestació. I comencem anant cap a Palau-Solità i Plegamans per parlar amb la Capi Martínez, que és cuinera en una escola. Bon dia, Capi. Tu vas entrar en un expedient de regulació temporal d'ocupació al mes de març, just quan es va tancar l'escola. Has pogut cobrar ja o no? No, encara no, no hem cobrat res. Quines són les notícies que tens? Perquè la tramitació, recordem, d'aquests expedients no l'havies de fer tu, sinó l'empresa, en aquest cas l'escola. Pues el dia 12 de maig vaig veure a la web del CEPE que ens havien donat d'alta el 13 de març i de baixa el 13 de març, amb la qual teníem un dia d'ERTE. Llavors, el dia vam trucar a l'empresa, perquè vaig comunicar-me amb el CEPE després de 200.000 trucades, i em van dir que, bueno, que era cosa de l'empresa. Vam trucar a l'empresa i l'empresa deia que no, que era del CEPE, un per altre, i encara no han cobrat. Sí que és veritat que l'empresa ha presentat tots els papers una altra vegada, ens ha enviat el certificat d'empresa, i el certificat d'empresa posa que estem de baixa des del dia 13 de març, però aquí ningú ni ens ha trucat ni ens han passat cap ajuda. I saps si és la mateixa situació en què es troben els teus companys i companyes, si a tots han tingut aquests problemes, ja sigui o de tramitació per part de l'escola o per part del CEPE, i que cap d'ells no han cobrat, com és el teu cas? Totes. De les quatre, dues han cobrat un dia de prestació. Un dia? Un dia, sí, el dia 13 de març. I una altra companya i jo, cap dia. Quina explicació té que hagin cobrat només un dia? Pues, segons el CEPE, paraules d'ells, que l'empresa ho havia fet malament. I ara que s'han tornat a presentar... Ara que s'han tornat a presentar els papers, Capi, sabeu si això ja salta al mes de juny o si es pot regularitzar durant el mes de maig? No ho sabem, no ho sabem. A la pàgina del CEPE no surt cap prestació. És pitjor. Mirant i remirant, hem vist unes companyes el 6 i uns altres el 7 d'abril. Segons ell, ens han donat una prestació d'atur que no hem cobrat, i és mentida, perquè si segons ells nosaltres estàvem treballant, que per això ens havien donat de baixa l'ERTE, per què tampoc hem cobrat aquest atur? És que entre ells no s'aclaren. El CEPE és que no s'aclaren. Doncs realment un caos de papers i de tramitacions. Capi, molta sort. Esperem que es regularitzi o que almenys es normalitzi el més aviat possible la situació. Després ja arribarà el que sigui la reobertura de les escoles. Que això és una altra, però ja, el que demanem és que ens informin. És que ens trobem que ningú ens escolta. És que truques per telèfon i perquè t'agafin el telèfon, que jo porto més de 1.000 trucades i una m'han agafat, després passen e-mails amb la queixa i et respon un altre moment dient: ai, no podem donar dades ni informació per correu electrònic. Dius: llavors, per què em poso la queixa si ningú em truca? Doncs aquest és el laberint en què es troben milers de persones. Capi, gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres per escoltar-nos. De Palau-Solità i Plegamans marxem ara cap a Mataró i parlem amb el Pau Andrés, que treballava en una empresa que arregla maquinària per al sector de l'hostaleria i que està també en ERTO des del mes de març. Bon dia, Pau. En el teu cas, has cobrat ja alguna cosa? No he cobrat res encara. Saps quin és el problema, què és el que ha fallat? No, en principi està tot correcte, ja estava presentant tots els papers i tot està correcte. I no he cobrat res. Tinc un company que sí que ha cobrat. Un company de quants? De tres. De tres n'ha cobrat un i ha cobrat tot el que li pertocava. En els altres dos casos, inclòs el teu. L'empresa us diu que ho ha presentat tot correctament i el CEPE us ho ha pogut confirmar o no?
No, perquè no hi ha manera de parlar amb ells. A nivell de trucada, de correu electrònic, ho heu intentat de... m'imagino, per diverses vies? Sí, però no hi ha manera de posar-se en contacte. Quina perspectiva teniu, doncs? Pues, no sé, paciència. Esperar a veure si el dia 10 de juny paguen i si pues, el dia que obrin les oficines, pues, anar allà a reclamar, perquè no queda una altra. Pel que fa al sector de l'hostaleria, poc o molt, sembla que comença amb la fase 1 a reobrir. En el cas de Mataró, la proposta de la Generalitat és que el Maresme pugui entrar la setmana vinent. No sé si teniu alguna perspectiva per part de l'empresa de poder reincorporar-vos a l'activitat en pròximes setmanes. En principi, l'1 de juny ens reincorporarem. L'1 de juny reincorporar-vos tots, teniu garantia que això serà així o no? Bueno, en principi sí. Bé, doncs. Esperem. Doncs esperem. A veure si així comencem a cobrar. Perquè, a veure si el mes de juny encaixa tot plegat, el poder tornar a treballar i el poder cobrar, encara que sigui més tard del que tocava, aquesta prestació per l'ERTO. Pau, gràcies i molta sort. A vostès, adéu-siau, bon dia. I ara saltem cap a Cornellà de Llobregat i allà volem parlar amb l'Enrique, que treballava de manteniment en un hotel i que està en un ERTO des del dia 20 de març. Bon dia, Enrique. Hola, bon dia. En el teu cas, has pogut cobrar alguna cosa ja o no? No, de momento todavía no he cobrado nada. Lo he mirado esta mañana y no me habían ingresado nada todavía. Hi ha companys teus de l'hotel que sí que han cobrat, oi? Sí, han cobrado todos menos tres personas. Y luego otras tres chicas solo han cobrado el mes de marzo, 300 euros. ¿Quants éreu en total? Pues nada. Si dius que éramos unos 20. Val. Per tant, unos 20 en plantilla. La gran majoria han cobrat. Això suposo que et fa deduir que l'empresa ha fet els deures ben fets i que ha presentat tots els papers com tocava, no? Sí, sí, yo conseguí después de 1000 llamadas hablar con el SEPE y me dijeron que tenía un error en el DNI, que mi nombre, José Enrique, tenía dos nombres iguales, pero el José con acento y otro sin acento. Y me lo intentarían arreglar y a ver si puedo cobrar. ¿Cuánto vendía eso? ¿Fa gaire dies? Hará una semana, más o menos. I et van dir, un cop s'arregli això, després es trigaria molt a reactivar tot el procés i que puguis cobrar, que és el que toca? Sí, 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 exactament. Me han dicho que la chica que me atendió me dijo, hablaré con mi jefa, a ver si podemos arreglar lo del acento, y entonces ya estará tramitado. Y a día de hoy pues no está tramitado todavía. Si esperes cobrar durant el mes de maig, no el mes de juny, com ens deia el Pau? Sí, porque ya no hay dinero. I hi ha alguna perspectiva de reincorporar-se a l'activitat? Perquè, òbviament, estem parlant també de Cornellà de Llobregat, encara fase 0, i els establiments turístics, fins que no passem a la fase 1, no podran reobrir, encara que sigui amb limitacions. Sí, el hotel donde trabajo yo está en la Barceloneta, y por lo que tengo entendido, querían a ver si podían abrir en julio, depende de las reservas que reciban. Si no, nos íbamos a septiembre ya. Per tant, la situació, si passen les setmanes i no s'avança, serà complicada, no? Sí, bastante complicado. Doncs un altre cas que posa cara aquesta gran xifra. Enrique, gràcies i sort, també. Gràcies. I els tres casos coincidint en una cosa, que és la dificultat d'obtenir informació perquè les vies telefòniques, entenem, òbviament no donen per 300.000 persones que estan afectades per aquesta problemàtica i correus electrònics.